Hola, molt bona vesprada. Un dia més estem així amb vostès i ho fem des de l'hotel RH Bairén en spa de la platja de Gandia. Anem a parlar avui d'una entitat que treballa de valent per ajudar als molts col·lectius, moltes persones que ho necessiten. Té molts fronts oberts i va avançant poc a poc per a complir aquestes, per a cobrir aquestes necessitats de moltes persones. Parlem de Càritas Gandia. Ja saben que per a este grup Radio Gandia és tot un plaer ser allò que han anomenat empreses con corazón, perquè ens interessa parlar de d'aquestes persones, professionals voluntaris, que treballen per a les persones vulnerables, persones que necessiten ajuda. Parlem de Càritas Gandia i és que amb el canvi d'any el que sol fer-se és una mena de balanç i Càritas Gandia ho ha fet, el balanç del 2021. Amb un resumen, podríem dir que acaba el 2021 amb les mateixes dificultats amb les que va començar a causa de la pandèmia. Ara bé, amplia serveis i millora l'atenció. Anem a parlar d'aquestes qüestions i ho fem amb el director de Càritas Gandia, Francisco Carrió. Francisco, molt bona vesprada. Bona vesprada. Una alegria estar amb vosaltres. Tornem a parlar de Càritas Gandia, per nosaltres és un plaer. I avui parlem de col·lectius vulnerables i per això jo crec que podem aprofitar al màxim amb el coordinador de l'àrea de persones sin hogar, persones sense llar de Càritas Gandia, Chema Puente. Chema, muy buenas tardes. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, anem a fer aquesta valoració general del 2021, s'amplien els serveis, es millora aquesta atenció, però continuen les mateixes dificultats, podríem dir, degut a aquesta pandèmia de la Covid-19, Francisco? La Covid ha portat un problema enorme, perquè és una malaltia que porta gent que no pot treballar, gent malalta i gent que té la necessitat de trobar un futur, una esperança en la seva vida. Aquest futur i aquesta esperança com es aconsegueixen? Hi ha una paraula que és, jo crec que és clau. La persona que té un treball, aquesta persona té realment un futur. Avui en dia treball és molt difícil. Hi ha persones que estan treballant i no arriben al final de mes. El problema és que nosaltres hem trobat una crisi econòmica, una malaltia, una malaltia que ha portat molts problemes a la societat i s'ha solapat una cosa damunt de l'altra. Llavors ens encontrem en un grup de persones que necessiten una ajuda molt especial, una ajuda psicològica i una ajuda material. Sí. Entonces, què intentem en Càritas? El més important per quan arriba una persona a Càritas és acollir-la. És una persona que necessita comunicar el que tinga dins. Una volta que ell, aquesta persona, comunica el que porta en el seu interior, el que ell pensa, el que siga, nosaltres podem començar a parlar i donar-li unes pautes a seguir. El que més important en Càritas és molta gent que ve està soles. Quan dic soles no dic soles absolutament, però té necessitat de comunicar, de parlar amb les persones que estan al costat. Hi ha persones que es passen un mes i no han parlat a ningú. Pareix exagerat, però està passant. Entonces, aquestes persones el que necessiten és relacionar-se amb la societat, relacionar-se amb les persones. En el centre de dia de Gutiérrez Mas, per l'esprà, han començat a fer això. És a dir, aquestes persones que estan en el carrer tindran una activitat per l'esprà, una cosa tonta com és fer un cafenet, un got de llet, un xocolata, una activitat que siga la que es faci allí, això es dona a ells un canvi de la seva vida. Sí, ara farem referència al donar facilitat per a estar preparat per a buscar un treball, però aquesta part de socialitzar. Però parlem, Chema, t'he presentat com a coordinador de l'àrea de persones sense llar i és que tenim un programa específic en Càritas Gandia de persones sin hogar i ahir, respecte per allò del balanç del 2021, heu experimentat, heu comprovat un increment de persones que estan en situació de sin hogar, no? En aquest cas, a més, joves d'entre 18 i 25 anys que viuen en vivendes que no reuneixen les condicions mínimes, no? Sí, mira, si antes de la pandèmia observamos que la media d'edat havia bajado muchísimo. Nosotros trabajábamos antes de la pandemia con un colectivo muy cronificado, con un colectivo que estaba muy, muy, muy dicho, ¿no? Después de la pandemia estamos viendo que estamos trabajando con gente
de 19 a 22 años, y eso nos llama muchísimo la atención. Gente que con muchas problemáticas de salud mental, gente que estaba al borde del desquicio y que esta pandemia lo que ha hecho es desquiciarla de todo. Gente que no está para nada medicada, sí. Gente que se ha visto abocada a la calle, bajo la incomprensión de todos nosotros, porque la persona que está en calle, mira, es una reflexión que hago, ¿no? Pero todos estamos abocados a poder estar en la calle. Sí. Un mal bache, una mala separación, algo en el trabajo, un problema psicológico, y en muy poco tiempo te ves en la calle, sin ningún tipo de recursos. Y, por desgracia, pues prejuiciado por toda la sociedad. Ajá. Entonces, si ya es duro estar ahí, pues si eres una persona joven, ya digo, sin ningún tipo de recursos, sin ningún tipo de medicación, que estás abocado también un poco pues al consumo de sustancias, el consumo activo, pues todo esto entras en un bucle, y ya digo, pues en el 2021 lo que hemos observado también es eso, no solo lo que habíamos detectado en el 2000, que eran personas muy jóvenes, sino que ahora estas personas jóvenes con problemas de salud mental. Ajá. Sí, iba a decirte, hablamos de enfermedades mentales, de desarraigo, de personas, mujeres, ¿no? Bueno, personas con problemas de drogas, mujeres que están también en desamparo, y algunas de ellas víctimas de violencia de género. Hablamos de ese centro de día que también a lo largo del 2021, y es una reflexión para que me la comenté entre dos, se han incrementado servicios en el centro de día, más de 3.600. No he de contar que allí las personas que entren de la ducha, tallarse el moño, llevarse, repregar el menjar, tindre servicios en el psicòleg, en el educador social, para que para intentar aquella persona estiga activa, es decir, no estiga decaiguda. Es decir, té una situació difícil, però n'hi ha unes persones que estem al seu costat. Aquestes persones que estem al seu costat, en aquest cas Càritas, però ojalà fora la Societat de Gandia, fa que aquesta persona que està ahí necessite pues, una sèrie de servicis que són molt necessaris, perquè Chema estava, diguem-nos, algo que és, hi ha una paraula que defineix molt bé això. La gent que és al carrer és com si no existira, és un fantasma. Quan passem al costat d'ell, el més normal és canviar el lloc de la nostra vista. Perquè si veiem la botella de cervesa, de vi al seu costat, pensem que és un borratxín o el que sigui. No? Està ahí perquè vol. I entonces, aquestes persones hem de pensar que fa fred. Dormir al carrer deu ser, jo he dormit en tendes de campanya quan m'he anat amb meus amics, però no és el mateix. És a dir, dormir en el carrer significa estar pendent de que algú no el faci una mala passar, de que el caiga algo damunt, que fa fred. Entonces, totes aquestes coses fa que la persona poquet a poquet s'aïsle. I quan uno s'aproxima a ells, és molt difícil. Xema m'ho conta que algunes voltes per la nit van a oferir-los un got de llet o algo i s'enfaden. Per què? Pues perquè és igual que si jo anava a casa a la una de la nit i el diguera, mira que el porte, jo què sé, el que fora, no? Si tu no estàs esperant-me, pues el molesta. Ells, el trosset que tenen de carrer és a casa. I claro, és ben invadido ese espacio. Sí, a ver, volviendo un poco al principio, cuando en el 2000 empezó la pandemia, ya más fuerte y todo, gracias a la Fundación Gonzalo de Montalvo pudimos hacer el centro del día. Ahí nos propusimos no hacer un centro de día común, sino un centro de convivencia, un centro donde, como ha dicho Paco, cualquier persona pudiera acercarse. Por supuesto que va orientado a personas sin hogar, personas que están en lo que nosotros llamamos infraviviendas, pero sí que poder ser un sitio donde tengamos un poco de calor, calor humano. Todos los servicios que Paco ha estado diciendo, y como veis, pues bueno, este año hemos apostado por también abrir por las tardes. Estamos abriendo también de 4 a 7, donde pues estamos ofreciendo Calor Café, es un programa
donde simplemente vas a tomarte un café, a leer la prensa, donde puedes hablar con cualquier voluntario de tus cosas, pero no tema terapéutico, sino tener una conversación con un amigo, sí, tomarte un café donde ese calor humano pues esté, o ver una película simplemente. Yo siempre lo he dicho, nosotros no apreciamos a veces el lujo que es ir a un cine y ver una película pues con palomitas, pues ellos, para ellos ofrecerles que puedan ver una película y tal, bueno. Algo tan habitual para nosotros, sí. Que incluso a veces ni nos apetece, no, claro. Es algo extra y que cuesta, ¿no? Hay que ir inculcando ese hábito entre las personas. Y comentábamos también, muchas veces hablamos, ya no el último año, sino anteriores, el perfil de personas que se ven en esa situación se ha diversificado absolutamente. Ya no está tan tancat esos perfiles de personas que se pueden morir en esa situación. Mira que, mira las cifras, siempre son terribles. Mira que pensar que darrere de las cifras siempre miran personas que están sufriendo esa cifra. Ahora, hasta fa poquet en Gandía, alquilar un piso, no bo, pero alquilar un piso decent, valía sobre 300 euros, más o menos. Y eso era, ahí n'hi havia un grupo de personas que podían vivir, porque entre lo que trabajaba la dona o el hombre, podían pagar eso. Pero ahora ha pasado algo terrible. Una habitación en Gandía está pagándose 300 euros. Lo que significa una familia viviendo en un piso, a cambiarse a una habitación, posem de 8 metres quadrats. Pare, mare i fills. Això és terrible. I hi ha un servei que estem fent nosaltres en Càritas Interparroquial, que és donar als xiquets la possibilitat d'estudiar allí. Sí. Perquè el puesto en poden estudiar en sa casa, primer, a mi la família està passant una situació en crisi i no tenen l'ambient que correspon. No n'hi ha persones que es puguen ajudar. Molt important que aquests xiquets tinguin la mateixa capacitat que tenen qualsevol xiquet de Gandia que puga estudiar, repassar-se les classes, que li donen un repàs en castellà, en anglès. I venen una sèrie de professors que són professors o una part retirats, però n'hi ha molts, jubilats vull dir, i ja tenen un grup de persones actives que estan treballant en l'Institut de Gandia. Què passa? A mitjan vesprà es dona un berenar. L'altre dia, ho dic contra jo perquè això és una cosa que com a professor a mi m'encantar. Veure com interparroquial, pujant i baixant xiquets, contents d'allí, que venien d'estudiar, que anaven a estudiar, això és un canvi molt important. Molt important perquè els pares tenen el problema que siga, perquè un pare i una mare m'imagina que quan vaig anar a donar el sopar o dinar i s'encontren que el que tenen en casa és quasi no res, el pare imagina com estarà. I els xiquets pues, tenen fam. Entonces, si tenen el calor de que totes les esprades ponen un ratet anar allí, contren a persones amics, persones que s'ensenyen, persones que la forma de tractar-lo és molt humana, pues, tot això fa que aquest servici que dona Càritas és un servici que multiplica l'afectivitat, unint a Gutiérrez Mas. Perquè aquestes persones, és a dir, les persones que estan al carrer són persones que mai han pensat passar per allí. A mi una de les coses que em va xocar molt quan va entrar a Càritas és que em contava un tècnic d'allí que n'hi havia una persona que estava en el carrer perquè s'havia barallat amb la núvia. Li va desfer tota la seva vida. I diguem, com una persona per les drogues, per la situació econòmica, per moltes situacions, ens sí. encontrem en persones en el carrer. Sí, bueno, parlem d'aquest programa de recolzament escolar que fa vostè referència. Estan atenent a 35 xiquets, a més d'ajudar-los amb tablets per allò de la bretxa digital, també trencar-ho, per ajudar a aquesta formació escolar, no? Que no hi hagi tanta diferència i tinguin almenys aquests recursos. Això que dius de tablets, han tingut la sort de que un programa de la COPE ens va facilitar, quan van anar al circuit, al Motorrock, que es dia, ens va donar uns diners que s'han invertit en tablets. I ara els xiquets que venen tindran 42 tablets perquè puguen treballar en aquest món que ells sense casa no poden treballar. Con lo qual, educació, berenar, socialització i sobretot
fer un ambient que aquests xiquets puguen viure tranquils i feliços, com molts xiquets que se'n van a jugar amb els seus amics o en la casa d'un altre. Chema, tornant al tema de la vivenda, hem de dir també que en este 2021, que acabem de finalitzar, s'ha posat en marxa des del mes de març de l'any passat les vivendes d'autonomia per a persones sense llar en el Centre Hogar Maria Teresa Marqués. Expliquem un poc allò de vivendes d'autonomia. Mira, para que lo entiendan todos, el área de personas sin hogar ocupa unos pequeños programas. Empezamos con que un grupo de voluntarios con un técnico componen el equipo de calle. El equipo de calle hace presente no solo a Cáritas, sino a unas personas que quieren ayudar, pues allí donde la gente para a dormir. El cauce del río, cajeros, coches abandonados, viviendas que no reúnen las condiciones. Eso lo hacemos semanalmente, ¿vale? Por la noche, si veis allí a cuatro locos con chalecos de Cáritas, dices, el equipo de calle. Entonces, luego tenemos al centro de día, como hemos hablado, donde se distribuyen un montón de servicios. Súper importante también un servicio psicológico y una orientación laboral, que hemos apostado este año también por ella, aparte de todos los servicios, como he dicho. Luego tenemos la residencia, que es el CAI, donde empezamos a trabajar con la gente un poco en itinerarios, donde ya realmente empezamos a hacer un proyecto de vida, ayudarlos. ¿Qué quieres hacer con tu vida? Vamos a ayudarte. Y allí residen. Y en la última fase es gente que todavía no ha podido salir del CAI por circunstancias, por temporalidad, porque necesita habituarse a una vivienda, porque ha estado muchísimo tiempo en calle y necesita sentir lo que es vivir en un piso solo, con el acompañamiento de técnicos, con el acompañamiento de voluntarios, y esos son los pisos de emancipación, ¿vale? Pisos de emancipación son gente que ha pasado por todo el recurso, que sale del CAI hacia una vivienda y de un periodo X, que empieza a vivir normal y corriente, como todo el mundo, ya digo, ligado un poco al programa, pero ya haciendo vida normal y corriente, para que el siguiente paso sea ya pues la incorporación a la sociedad. Arriba del centro de día pues tenemos dos pisos, uno con capacidad para tres hombres y otro con capacidad para tres mujeres. El de tres hombres está ocupado, con unos resultados extraordinarios. Yo la verdad es que estoy súper contento, tanto por los voluntarios como los técnicos y la gente que reside allí, porque están dando un fruto inmenso. Ahí ves un poco todo el trabajo de Cáritas que se ve reflejado, como el hijo que se va a la universidad, ¿no? Pues ahí. Ver los frutos. Sí, sí, ver los frutos. Y dentro de muy poquito, pues vamos a estrenar el piso de mujeres, con un caso muy, muy bonito, muy bonito, muy chulo, de una persona, una mujer, que se está superando a sí misma y ha reconducido su vida y que pues va a empezar a vivir allí. Fantástico. Y además, para sentirse parte de la sociedad es importante tener una vivienda digna, también, y se ha hecho referencia a la formación, ¿no?, para encontrar un trabajo, es importante también tener un trabajo para una vida digna, ¿no?, tener dignidad en nuestra vida. Y ahí está ese programa de empleo de Cáritas, que se ha fet una aposta en un programa d'itineraris personalitzats amb el nom de Creando Futuro, ¿no? Sí. Molt important, és a dir, ho ha dit al principi, perquè una persona tinga un futur, el millor és donar-li un treball. Millor o pitjor, però un treball. Començar pel mínim i a poc a poc que una persona vagi fent-se el seu caminet. Què és el que hem fet ahir? Pues, aprofitant uns treballs que s'han fet en Europa, nosaltres, en aquests diners que ens venen... Venen fons europeus. Entonces, què passa? Nosaltres anem, a la gent que ve, anem oferint-los possibilitats. Està clar que tots no troben treball en 24 hores. Però això necessita uno formar-se. A part de formar-se, sentir-se que hi ha un grup darrere que està en companyia d'ells. Doncs això porta un itinerari, un treball, un espai de temps. Doncs enguany, ho estava parlant en la persona que el porta, Jesús, i està, diguem-ne tu, Paco, l'any passat van ser 145 persones que van començar a parlar matos en ells. Diu, enguany, crec que arribarem a 200. D'aquests 200 tots han trobat treball? No, però tots
Este matí yo estaba allí en Gutiérrez Mas y veo la cantidad de personas que se aproximen. Tienen que preparar este papel, tienen que prepararlo no sé cuántos. ¿Qué significa eso? Significa el que en futuros posar ilusión a esas personas, esa esperanza, y saben que más pronto, más tarde, va a ser un treballet on ells van a comenzar a tindre recursos propios. Sí. I això, Càritas, bueno, és l'aposta més important. Jo me recorde que fa un any i pico que va entrar jo i em preguntaven, Paco, i tu què vols fer? I jo va dir, no ho sé, primer ho tinc que veure, jo Càritas està fent moltes coses. I me recorde que parlant, em va donar compte que estava el problema del paro i que el problema del paro és molt dur. És una persona que s'alça a les 8 del matí, a les 7 de l'esprà o a l'hora que vulga, què té que fer? Entonces, Càritas hi té una missió doble, buscar un treball, però sobretot donar-li un ús al dia perquè aquesta persona no s'encontre dient, jo què faig en el món? Sí. Molt important, per això crear el futur és el més bonic d'això. Sobretot, a veure, con el programa de trabajo, lo que se ha hecho es Càritas se ha reinventado, imaginación al poder. Hasta entonces, hasta ahora, estábamos haciendo un trabajo muy básico con el trabajo y ahora les estamos dando herramientas. Lo de aquello que nos decían, no des una caña para pescar, sino haz una fábrica de cañas. Pues hemos apostado por eso. Les estamos dando herramientas, como el poder hacer una buena entrevista de trabajo, cómo poder comportarse ante pues cualquier cosa ante el trabajo, poder hacer un buen currículum, poder hacer todo esto, sí, que parecen tonterías, pero ahora mismo el mercado laboral está muy, muy, muy fino, está hilando muy fino, y estamos preparando a la gente para que se enfrente un poco a todo esto. Así es, darles las capacidades, los recursos para que tengan ese plan de vida que les llene como personas. Efectivamente. Se esgota el temps. Són alguns, perquè n'hi ha d'altres molts fronts de solidaritat, d'ajuda a les persones vulnerables, necessitades, que té Càritas Gandia. Tornarem a parlar al llarg d'este 2022, perquè hi haurà excuses, entre cometes, suficients per a tornar a fer-ho. Francisco Carrió, Xema Puente, moltíssimes gràcies i a seguir treballant i nosaltres a seguir fent-ho ressò del vostre treball. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta finestra que s'obre a la societat de Gandia. Perfecte. Gràcies, Xema. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final després de parlar de fer este balanç del 2021 de Càritas Gandia, que ens ha servit per allò que comentaven els nostres convidats. Càritas Gandia continua adaptant-se a les necessitats per a cobrir aquestes demandes dels col·lectius vulnerables. Sobretot, donar capacitats i recursos per a que formen aquestes persones per si a soles un plan de vida. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i fins al pròxim programa.